Havia una vegada una família de 3 ossos que vivia en una caseta enmig del bosc. Un dels 3 ossos era molt gran i era el pare. L'altre, de media mitjana, era la mare. I el més petit dels 3 era el seu fill. Damunt la taula hi havia els 3 plats per a menjar la sopa. Un plat gran pel pare ós, un plat de mida normal per la mare ós i un plat petit pel seu fill, l'osset. A la caseta hi havia 3 cadires. Cada os tenia la seva cadira per seure. Una cadira gran pel pare os, una cadira mitjana per la mare os i una cadireta pel petit os. I també hi havia 3 llits. Un llit molt gran pel pare os, un llit normal per la mare os i un llitet menut per l'os més petit. Un dia els 3 ossos van fer una sopa molt bona per sopar. La van posar en els 3 plats i com que era acabada de fer i encara era molt calenta, mentre esperaven que es refredés una mica, se'n van anar a fer una passejada pel bosc. I mentre els 3 ossos passejaven, va arribar una nena fins a la porta de la caseta. Aquella nena era xafardera i mirant per les finestres va veure que dins la casa no hi havia ningú. Va obrir la porta i va entrar. La nena va veure els 3 plats de sopa damunt la taula. Com que tenia una mica de gana, va tastar la sopa del plat més gran. Encara era molt calenta i es va cremar la llengua. Llavors va tastar la sopa del plat mitjà, que també va trobar massa calenta i no se'l va voler menjar. Per acabar, va tastar la sopeta del plat petit. Aquella sopa era perfecta, no era ni massa calenta ni massa freda, així que se les va menjar tota. Després de menjar la sopa, la nena va voler seure a la cadira gran i la va trobar massa alta. Llavors va seure a la cadira mitjana i va trobar-la massa tova. Finalment va seure a la cadira més petita. La va trobar perfecta, ni massa alta ni massa tova. Així que sí, va seure ben asseguda per descansar una mica, però aquella cadireta era massa petita per ella i de sobte es va trencar i la nena per terra va acabar. Llavors la nena va mirar la resta de la caseta i va arribar a l'habitació on hi havia els 3 llits. Per començar es va estirar al llit més gran i va trobar que era massa dur. Després es va alleure al llit mitjà i va trobar que el coixí era massa gran. Finalment es va posar al llit més petit i el va trobar perfecte i de seguida s'hi va quedar completament adormida. Quan els 3 ossos van tornar de la passejada i anaven a menjar la sopa, el pare os va dir amb la seva veu ronca: «Algú ha tastat la meva sopa». L'ossa mare va dir amb la seva veu bastant més fina: «Algú també ha tastat la meva sopa». I el petit os amb la seva veueta: «Doncs algú s'ha menjat tota la meva sopa». Llavors l'os pare va veure la seva cadira i va dir: «Algú s'ha assegut a la meva cadira». I la mare os va dir: «I també a la meva». L'osset es va queixar amb la veu plorosa: «Doncs algú s'ha assegut a la meva cadira i l'ha trencat». I els 3 ossos van començar a buscar per tota la caseta. Quan va arribar al dormitori, el pare os va exclamar amb la seva forta veu: «Algú s'ha ficat al meu llit». I la mare os va cridar encara més: «Algú s'ha ficat també al meu llit». I en l'os petit va exclamar amb la seva veueta: «Doncs algú s'ha ficat al meu llit, i encara hi és». Llavors la nena estava dormint al llitet, de sobte es va despertar espantada i encara es va espantar més quan va veure els 3 ossos mirant-la des del costat del llit.
així que va fer un salt per sortir del llit i va sortir corrent de la caseta. Els 3 ossos es van quedar bocabadats, veient com aquella nena desconeguda havia fugit de casa seva con una esperitada. Contat, ja s'ha acabat. Us ha agradat? Adeu! Llavors, l'os pare va veure la seva cadira. Quan els 3 ossos van tornar de la passeig,